Em dic Joana Josep Bernat i soc sòcia del RAC des de fa 10 anys. Soc mare de 2 bessones que tenen 1 any i fa 8 mesos que vivim en aquesta casa, que va tot amb electricitat. No fa gaire, un diumenge al migdia, tot fent el dinar de les nenes i el nostre dinar, va marxar la llum. Vam pensar, marxem a casa d'uns amics, direm amb ells, i la nostra sorpresa va ser que al tornar, a l'arribar, no hi havia llum. S'estava fent fos, feia fred. Clar, amb 2 bessonetes, si estàs en una altra situació, no hi ha cap problema, però si ets mare i tens 2 nenes petites, et preocupes molt més, no? I ens vam angoixar molt, no sabíem què fer, i vam pensar, doncs truquem al RAC. Es va posar una noia, de seguida ens va dir, ara us truca l'electricista, que anirà cap a casa vostra. Va arribar en 20 minuts, estava tot bé, però hi havia una peça que s'havia mogut. Llavors la va posar bé i va tornar la llum. Molt contents, final feliç. Em quedo molt tranquil·la pensant que és del RAC. Puc comptar amb ells, menys mal, perquè si no és que no sabria a qui trucar.